any, som aquí. Torna a ser una gran il·lusió. No tenim paraules per poder dir que no sent per aquest poble de l'or. El replec no vull endarrerir. Hem d'anar a fer casques a Padrí i poder ser fet per començar les festes de l'or. Així és que, sense la jugada, per un trau els permís de fer això i tal. Familer, comença el replec. Omple els carrers d'alegria. I que comenci la festa. Oh,